Avui he vengut fins a Menorca perquè he quedat per parlar una estona amb el que diuen que ha estat el millor baríton del món, Joan Pons. Fill del Liceu, com ell es declara, és l'únic balear que ha aconseguit estar en cartell 25 temporades seguides del Metropolitan de Nova York. Ciutadellenc universal, ha passejat el nom de Menorca pels millors teatres del món. Cavaller, Domingo o Carreras, tothom ha volgut tenir de company aquest baríton de veu verdiana que retirà ara fa 4 anys amb un missatge de Facebook, però que no ha pogut abandonar mai la seva gran passió, cantar. Amb ell també m'esperen el fill i la dona. En Miquel ara és el seu mànager i s'encarrega del més mínim detall de la carrera de son pare. Na Catalina Moll, na Nini, com li diuen a casa, ha estat l'ombra de Joan Pons i l'ha acompanyat arreu compartint una vida intensa que espera en conti fil per randa. Com deu ser una nit d'estrena a Nova York? És cert que Pavarotti era el rei de la pasta? Els divos de l'òpera són tan maniàtics com conten? O tots són exageracions? En breu espero tenir resposta a totes les meves preguntes, perquè en Joan i na Catalina ja m'esperen per passar una estona en companyia. Joan, Catalina, com estàu? Hola, molt bé. Molt bé, per ara. Moltíssim, esperem que quan acabem també. Moltíssimes gràcies per haver-nos obert les portes de que vostra. Ens feia molta il·lusió compartir aquesta estona de conversa. A veure, Joan, a mi m'han dit que na Catalina és més dura a l'hora de fer les crítiques que una crítica del New York Times. Sí, sí, i més fiable al mateix temps, també, perquè a vegades em melancòlica castanya. I, francament, hi entén. I se fixa molt en tot, des de baix. Li agrada molt venir tots els ensajos per veure quan corregeixen, si un ho corregeix, i se fixa en tot. Però sempre té aquella coseta de dir, cuidado allà, cuidado aquí, cuidado les cames que estan obertes, cuidado aquí, aquella mà, aquella nota que laves, aquí que laves, aquella no m'ha agradat, aquella estava tancada, que està massa oberta. I clar, se pot creure, perquè de bo que hi entén i ho fa perquè jo pugui millorar, naturalment. Catalina, ho comparteix? Bueno, sí. Una mica sí. Jo crec que principalment és perquè m'agrada molt la música. I quan es va dedicar a l'òpera, també jo no coneixia òpera, però em va agradar molt de tot d'una. I francament, sempre he disfrutat molt en els ensajos, així com hi havia altres que deia, vamos al bingo, mai. Jo, des que entrava a ensajar els de matí fins als vespres, les hores que fossin necessàries. Però després també m'agrada molt fixar-me en les coses. Per exemple, tu de baix, ell et seia, per exemple, a l'escenari i ell no es dona compte si, per exemple, esteu una mica tort o amb les cames obertes, si allò té visualitat bona o no. I clar, jo li vaig dir, Joan, així no te seguis perquè així no resulta, o estira't el jersei, bé, coses d'aquestes, perquè sempre m'agradava molt. Quan estigui una vegada a Peralada, una òpera que es diu Viva la mamma, que jo feia de mamma, o sigui, no era travestí, sinó el personatge era sa mamà d'una altra soprano. Però cantant de baríton. Sa mamà de baríton. Feies de dona. De baríton, però el personatge meu era la mamà d'una soprano. I clar, tu vestits i ungles i tot, i clar, seria les cames obertes des de baix i les espaldes, no quedava massa. I de baix, ja feia, cuidado. No, però bueno, normal. Jo crec que sóc normal. Això ha fet que també compartissis tots els triomfs i també compartir el dia que la cosa no ha acabat de sortir tan bé, no? Home, i clar, hi ha de tot, hi ha de tot. Però jo crec que guanya molt, molt per molt, sobre molt, és que ha anat sempre molt bé. Sempre molt bé. Ell és molt exigent amb ell mateix. Molt.
vegades massa, jo també ho som molt. I obedient, perquè tot el que dius ho faig. Però bueno, és perquè se pugui millorar. I el que ell sempre diu, jo diu el que m'agrada és fer la feina meva el més ben feta possible i ja està, jo som feliç. És a dir, però quan un ha superat la prova d'en Catalina, la prova d'en Joan, segur que ha d'anar bé. Sí, tant que sí. Hi ha bastant de possibilitats que sí, que funcioni. Quan entrava en el camerino, ja ho sabia ell. En la cara que jo entrava ja sabia, bé m'ha anat. Si havia anat bé o no. O no. La vostra també ha estat una història d'amor. Com va començar? Va començar fa molt d'anys. Sí, bueno, tant. De 45 anys de casats. Doncs, bueno, aquelles coses que ja feia feina a una fàbrica de sabates i tenia 14 anys i ella passava per allà i a una secció de sembaulat, per exemple, hi havia una amiga seva i jo, aquella xalota meva, i que després no ho va ser, van passar 3 o 4 anys. Però quan passava en Joan Pons ja la mirava. Hi va una època que jo tenia, era molt jove, ja era allò que diu, la meva lota, no? I ella no ho sabia, però. Sí que ho sabia, ja ho sabia. A mi ja pensava que feia broma. Que m'interessava, sí. Però després va anar a córrer i va anar pel seu moment. Però després de l'hora va... Va anar en sèrio. Vam enganxar. Signori, scusatemi se la sorti Com ha estat compartir la vida amb un divo? Perquè aquest món de l'òpera també té molt d'això, no? Sí, sí. Bueno, jo crec que quan ve a pas no te'n dones compte. Així que és com van augmentant els èxits i tot això, sí, un èxit, sí, sí. Però després quan repasses la vida dius si mateix ha estat... Ell diu millor del món, millor del món no es pot dir perquè sempre n'hi ha i hi ha diverses opinions, però ell és perquè és molt senzill, però ha tingut un lloc molt important dins la seva corda, l'època que ell ha cantat. I jo ho he viscut, el que dius pas a pas, no te'n dones compte, però després dius, hombre, i si mateix fa coses molt importants, i feia les inauguracions del Met, amb els grans cantants i tot això, i era com una pel·lícula. Al principi semblava que era una cosa que estava dins d'un ennivolat, una de Ciutadella, un poble petit, així, per Nova York, i feien 2 mesos, i va ser molt polit, molt polit. Tengo moltes manies al llarg de tota la seva trajectòria professional. No. No, no, no. Manies no en tens. I abans de pujar a dalt d'un escenari, rituals necessaris a complir per estar més tranquil, n'hi ha hagut? Sí, sempre... Jo dic, faig que m'estoreros, seguim-me 3 vegades, sempre, tenir les fotos de la família, mon pare i Maria Auxiliadora, i tot. I ànimo. I la foto de la família, no? Sí, els fills, la foto dels fills. Els 4 fills, la dona, mon pare i Maria Auxiliadora. I durant un bon grapat de temps, crec que també una beguda molt coneguda, la Coca-Cola. Envoltat tot el bo. Aquestes fotos. La beguda. Sí, una molt coneguda, molt popular, burbuja, i avui això no te fa... Dic, no. Te dona saliva, dona dolçós, en canvi si veus aigua, però bueno... Tots, amb això sí que els tenim a niar, Pavarotti mateix, sempre tenia el camucador, era una mica una manera d'amagar un tros de poma, que tant a vegades se'l posava i se menjava, segons quan li van tant aplausos i saludaven, però era una manera, o sigui, i veure aigua gelada a ell també, i amb quantes altres se'l prenen, i te, mel i llimones, i... Sí, perquè amb això sí... Bé, els cantants, si el vols embarnar, el teva de fer. Diu això, va bé, sabeu, no t'hi diuen, allò, dona, va, provarem. Sigui el que sigui, eh? Sigui el que sigui. Si va bé, anem a provar-ho.
la carrera d'en Joan també ha suposat que la família hagi viscut, no?, al voltant de els canvis, el canvi de vida, el partir de Ciutadella, allà on hagi estat falta, i l'adaptació a tot això. Això ha estat fàcil? D'una banda, sí, perquè vivíem a Barcelona i quan ell va començar a sortir, estima major, es va posar bastant malalt i a Barcelona no teníem família i van decidir de tornar aquí a Ciutadella perquè almenys tinguéssim una miqueta de companyia, de tenir la mamà... De poio, familiar... Sí. I ell pues, ja se n'anava tranquil. I clar, després va ser castiats quatre. Col·legis, catequesis, esport... Piano, inglès... No es podies deixar. Jo anava, per exemple, a un estrena així important i després tornava, fa dos o tres dies i tornava. Pràcticament han crescut aquí. El que, clar, després de les vacances pues, anaven a Nova York, feien cingles a saber-lis i totes aquestes coses, sí. Clar, però també s'ha pagat un preu, no? Un preu... De separació, ha anat 20 anys que va anar tot sol. Sí, 20 anys sol. I sempre venia en els ensajos generals una miqueta de... O sigui, pràcticament veies dos ensajos antes de general i després la primera funció i després se tornava cap a casa. Sí. A fer de mare. Sí, de mare i... I a vegades de pare. De tot. Hem de fer de tot. Bé, com molta gent, no? Va néixer el primer no hi era, va néixer el segon tampoc, i la filla sí, i el petit també. Sí. Quin diríeu que és el secret del vostre èxit, com a parella? Bé, jo crec que molta és la comprensió i paciència. Perquè, per exemple, el dia que tenia funció no se podia discutir de res, havia d'estar tranquil i si demà deia una cosa i jo no m'agradava havia de callar perquè no el volia fer enfadar, perquè havia de cantar i havia d'estar tranquil. I després, quan ja havia passat en sol demà, doncs en sol demà ja li deia. Però tens d'aguantar moltes coses. Molta contenció, no? Sí, contenció. I sobretot aquesta paraula que seria aquesta tenint... Paciència, avui en dia, no, ah, m'he fet aquella, s'ha acabat, no. Paciència molta, perquè vaig fer hores i hores segures allà, veient els ensats, jo perquè m'agrada, però hi ha persones que no els agrada tant, i fer aquestes gran hores no és fàcil, i deixes tota la teua vida, totes les meves coses les has de deixar. Crec que sembla perdonar també aquest tipus de coses, encara que te duri... una enrabietat d'aquesta, dos, tres dies, acabat, oblidat, i tornes a començar, i no... Però bueno... No, jo que amb paciència. No tots som sants, ni som flors ni violes, o sigui que tot ja, per arribar a una flor hi ha espines. I paciència, i molt d'amor. Això sí. Però que no falti. Que segurament s'ha dit més de Joan Pons és el millor baríton del món. És la frase que un més troba, o que una més troba, cada vegada que cerca informació de Joan Pons. Comparteix aquesta etiqueta i està d'acord? No, absolutament no. I... Naturalment són halagos que sempre satisfan, però no, estic convençut que no. Comencem pel principi, per aquell Joan Pons petit que vivia amb son pare, amb una tia, crec, i amb un padrí, amb una padrina. Què recorda d'aquell temps quan encara tot estava per escriure, no? Sí, bueno, va ser una infantesa normal, d'anar a escola a Salesians,
els estius ja que tenies 10 o 12 anys feies de mosso a fàbriques per estar mig del carrer. I una feina, una família treballadora, un pare era bisuter i va ensenyar a fer sabates i portava un hort. Estava fent coses. Una persona molt, molt forta de caràcter i molt responsable. I bueno, va ser un... que ja tenia 16 mesos, es van separar i van quedar la meva germana i jo, que té 4 anys més que jo, amb aquesta família d'una tia fadrina, la tia Clàudia, que mos va estimar com... mos va cuidar moltíssim bé, en sàvia, naturalment, la mare de mon pare i mon pare. Recorda aquest capítol, la separació dels pares, que en aquella època, ara, per sort o més desgràcia, no? Seria normal, seria habitual. És una circumstància més normal, no? Però, sí. Però llavors... Però que era l'únic de Ciutadella, pràcticament. Però bueno, són mals tragos, ho entenc. I diu que sense costum, jo crec que no. Jo, com que ho he sofert, puc dir que no t'hi acostumes mai, en això. Però bueno, són èpoques i moments de la vida que roden d'aquesta manera i tampoc pots triar massa. Vull dir que... I amb el pare també arribar al contacte amb la música, el pare també cantava i crec que l'anava a cercar quan acabaven o començaven els assajos i n'escoltava part, no? Aquí, sí, l'acompanyava bastant en els assajos, quan era un lot, quan era un fiat. I sí, me va inclocar aquesta afició, me'n record quan vaig començar, vaig acabar la Milena, que jo tenia 8 anys, la vaig fer molt prest, voluntari, i va ser que després allà me sentien cantar per el cuerpo de guàrdia, i un ho diu a l'altre, i cantava sarsuela, però no ho havia sentit mai, i que fins que un dia va venir un tenor, un jove de Ciutadella, que diu, el senyor Biel, que és director de la capella, te vol sentir. I vaig anar a baixa audició, i vaig entrar a la capella, de 8 anys, on ja hi havia la meva dona, també, i cantava des dels 13, ella, i bueno, després van dir les relacions. Aquí ja el tenim dins la capella, però es parlen de situar en el Liceu. Sí. Com va ser aquella primera audició en el Liceu amb un nom important, amb en Diego Monjo, que marcarà també aquesta primera etapa, no? Sí, va marcar, va tenir la sort aquesta que en aquell moment hi havia aquella persona important que dins la meva vida diu, vine a fer audició al Liceu, jo, com he dit antes, no havia escoltat el pare mai, i vaig cantar la romança de la Taberna del Puerto, de baix, Despierta negro que viene blanco a la luna, aquesta, no? I vaig fer així, vaig anar a Barcelona el juliol del 70 i vaig fer dos cursos cada any de solfeig. I el primer any ja vam abandonar una petita part amb la Gioconda de Ponchielli al Liceu, fet. El segon any vam abandonar tres o quatre coses més i cada any anava pujant escalons i compartint coro amb els solistes. És a dir, que en el Liceu hi han passat moltes coses, en el Liceu ha crescut Joan Pons i en el Liceu hi ha vist casar la seva filla. També, sí. Allà, dalt de l'escenari. Sí, va ser una sorpresa que li feia il·lusió i ell mateix ho va organitzar. O sigui, no vaig veure... Naturalment, van parlar el meu nom quan van arribar a la direcció, però s'ho va fer tot ella i el seu home. I bé, content per la part de la filleta nova que regalo i part de la direcció que li haguessin acceptat, no? Vaig cantar dues cosetes per ells, acompanyant la filla vestida de novia. I la filla al piano, no? El pianista, sí, exacte. Joan Pons ha anat estudiant, ho deia abans, dos o tres cursos per any, és a dir, la música no l'havia estudiada de petit, ni molt manco, que ara, a vegades, Pons, que ara sembla que hi ha com una obsessió que un nen ho comencin a fer tot de molt petits, no? I sembla que si un nen als 5 anys ja no toca un instrument, ja no sé si... Sí, jo crec que som... En Joan Pons és la mostra
de que les coses poden arribar una mica més tard i també, també sí, amb esforç, clar sí, no? Clar que sí, naturalment sempre hi ha esforços, per la teva part, de regalar, no regalen res, n'hi ha que cantant, cantant, sí, amén. O sigui, hi ha que fer colzos, hi ha que estudiar molt, hi ha que captar molt, hi ha que demanar molt de consells, ja me'n van donar un, que és el que me va servir més, que sempre que hi hagués algú que m'agradàs, que anigués i que xerràs amb ell. I també, naturalment, com el que he dit jo, també se'm pren des defectes dels altres, no té que ser criticar. O sigui, les crítiques han de fer una crítica. Pensa si tu també la necessites cara a tu. Per tant, si sona el que fan no t'agrada, procura no fer-ho, saps? Amb la carrera aquesta és així, que tens que ser... Som molt emotiu, que me faig ràpid això mateix, amb les emocions aquestes a flor de piel, però per la meva carrera m'ha ajudat, perquè he hagut de transmetre emocions, cantar, segueixes un text que tens que dir, tens que expressar, tens que sentir, i si vols arribar a les altres, si tu no ho sents, és mal de fer. Hi ha un altre nom propi en aquesta trajectòria de Joan Pons, que és Montserrat Caballé. Sí. Quan va ser, en aquell moment, que també hi va haver una altra audició, que Montserrat Caballé va dir, vull escoltar en aquest jove? Sí, crec que me va canviar la vida i la carrera. O sigui, a partir d'allà va donar un canvi la meva carrera. Ho diu perquè aquell dia li varen dir... No te vull sentir amb una romança de baix, sinó de veritat, no? Vaig cantar de Provença, o sigui, d'oïdes, més o menys. Sí, aquell dia ja vaig sortir molt desanimat, molt desanimat, amb la pianista que me va acompanyar, perquè, clar, jo vaig anar amb bona il·lusió de cantar una ària que me va dir que no, i, clar, ja jugava 4 anys, tenia la dona malalta, justament una grip d'aquestes fortes amb dos fiats petits, tots sols a Barcelona, i... El primer que vaig pensar que havia perdut 4 anys, o sigui, que ja havia fet malbé 4 anys a Barcelona, perquè era tot començar de nou, i no, després una cosa dos altra, i no, tranquil, que tot el que se va ser la mateixa, el que tens que canviar de repertori, tindràs que estirar més el coll, o sigui, la tessitura és més alta, però bueno, són aquestes coses, ben dit així a l'hora que me van caminar de cara aquí i que me van ajudar. A mi m'han dit que si Montserrat Caballé venia amb un mocador i unes ulleres, aleshores era millor no acostar-s'hi. Sí, tenia el seu caràcter, així com és de rianera i d'això, i tots tenim, és que no té un moment donat. Sí, a vegades la veia venir amb el mocador i això, diu, bueno, d'en fora, però tinc cap queixa, vull dir, són aquestes coses que dèiem entre nosaltres, però gràcies, l'únic que pot dir a ella. Anem a un any, 1980, Scala de Milà. Allà podríem dir que és la consagració, no? Va ser dur, fins que vaig arribar a l'Scala. Havia fet cantar molt per Amèrica, San Diego, havia cantat, però bueno, anaves com a cantant, així que... Després de l'Scala, dia 8, dia 7 de desembre del 80, que és l'apertura de temporada sempre, el dia de Sant Ambrosio, que és el patró de Milà, vaig poder debutar amb aquesta òpera com a protagonista, va ser sonada i vaig tenir les millors crítiques de la meva vida. La meva carrera, degut en aquest moment, va ser el trampolín. Clar, però en aquest moment que comença aquest trampolín, només feia 10 anys que Joan Pons cantava a la Capella de Ciutadella. Feia 10 anys, exacte, feia en el 80, però hem de pensar que vaig fer 8 anys cantant de baix, feia 2 anys només que cantava de veritat, no? I un s'avesa en això de les estrenes o la penúltima estrena va ser tan difícil d'afrontar com la segona? Jo crec que sí, aquesta responsabilitat que tens tu, que els dos dies que quedes de l'ensenyar general a la funció són mal de passar, francament.
quan arriba i mires els rellotges i diu, no, i és demà, i me'n vaig a dormir prest, tinc que saber si puc dormir molt, avui perquè està més en forma. És un coma cocos, continu, que t'estàs pensant en el mateix i certes coses de... Jo, per exemple, tenia una tècnica d'anar a comprar un rellotge a veure quantes coses feia, no? I t'estic escoltant la música perquè me surti més o menys, escoltar-la i fer coses, altres coses per entretenir-me. Hem passat algunes dates, n'hi ha una altra, l'any 2012, i en aquest cas a través del Facebook, de les xarxes socials, Joan Pons anuncia que se retira en part, perquè sé que no s'ha retirat i no se retirarà mai del tot. Bueno, sí, ja tenia, sí, eren 66 anys, ja ara tenia la edat de jubilació, vaig pensar bé, no hi vaig pensar massa, i de matí que em vaig aixecar, era a Barcelona, feien taïda, i havia passat un pot de problemes de salut, dos anys santes, que van operar cinc vegades, inclús, vull dir que hi anava compartint, inclús amb punts encara, i cantava igual. Aquest dia que era jo allà a Barcelona, dic, 66 anys, estic cantant Aïda, m'he despedit de per tot Aïda, que Aïda m'ha marcat un poquet la meva carrera, dic, toca deixar de córrer. I vaig dubtar si ho havia fet bé o no, però sí, no me n'he arrepentit cap moment. Ara ho disfruto els amics, disfruto aquesta jubilació, que cada matí surt per Ciutadella, me passeig per aquí, els dissabtes vaig a fer vermutat per la plaça, fer la compra, bé, ho passo molt bé. Parlàvem abans del comiat, un comiat a mitges, perquè continua cantant, que ara de tant en tant, continua també fent masterclass, és a dir, ensenyant tot allò que també ha anat aprenent al llarg de tots aquests anys, no? Sí, sí, tot el que... O sigui, no m'invent res, sinó que estic tornant tots els consells que m'han donat, de tort, crec que és un deure meu, que quedin. O sigui, i naturalment, el que m'han dit jo, tots els consells que ja m'han donat, i l'experiència de 40 i escaig d'anys cantant en molts escenaris importants del món. Joan, el primer que he vist quan he entrat a casa vostra ha estat aquesta instal·lació. Els ulls han vengut cap aquí. M'agradaria que m'explicassis una mica què és. Rellant amb un amic meu, degut a la decoració, que és decorador ell, li va passar, va venir, s'ho va mirar, va prendre mides, i va començar, li va anar al seu taller, i havia començat a fer tot aquest... i posant teatres pel món. Després jo, quan vaig veure allà aquí, dic, per què no poses a casa seva mateix? Va ser perquè no ho fas també, sembla Nova York, que sols pot semblar les Torres Gemeles, l'Empire State i la Chrysler també. I després ja, quan té ell aquí, tenia idea de fer un bonsai, aquestes coses que te van explicant els creadors. I sí, després van començar a posar aquí el Teatre de l'Escala, són records de la meva carrera. O sigui, ja d'aquí es veu els cinc arts de l'òpera de Metropolitan de Nova York, aquest és l'òpera de Múnich, aquí hi ha una alegoria d'un teatre sense que sigui definit, allà hi ha el teatre de Sydney, també d'aquella banda es veu l'òpera de París, i per l'altre front d'aquesta banda hi ha el teatre del Liceu, el gran teatre del Liceu, molt definit, aquest sí que està definit. Pavarotti, és un nom també important en la vida de Joan Pons, i no només com a cantant, sinó també com a persona, no? Perquè la relació va ser molt especial. Sí, d'hores anys, tenc que dir que van compartir molts de seus aniversaris a Nova York,
vaig cuinar inclús uns calamars plans al meu apartament de sol i vaig dur per un sopar a casa seva. Un mes antes de morir el vaig anar a veure a Mòdena, on estava ell, que seu en parà, en tres o quatre en parà més, que estaven tornant, entubat, i mos va rebre molt carinyosament. Me va enviar a fer una truita de patata. Ah, sí? A la cuina. Sí, sí. I es va aixecar després per seure amb nosaltres i per menjar el postre. I després encara no va poder aguantar i va dir, no, veniu a fer el cafè allà, o... I mos van despedir. I al cap d'un mes moria, pobra. En el Metropolitan van ser 25 anys de ser-hi, 25 anys ininterrompudament. Sí, sí, sí. Això deu ser, evidentment, l'únic illenc, però espanyols... Jo crec que n'hi ha pocs, inclús espanyols, inclús americans mateix, no? En sort d'aquests que com primaris que hi ha unes relacions. Jo he fet 370 i pico de funcions allà. Hi havia aquests que t'ajuden a vestir, que va dir, bueno, ara la setmana de Juan Pons, perquè hi anaves dimecres, tenia una funció, dijous una altra, dissabte una altra, inclús un dissabte de cap vespre feguent Tallida i el vespre feguent Tabarro i Jan Esquiqui, tres òperes en un dia. El Metropolitan, vull dir que... I el dia de Joan Pons, 24 hores, i l'any 365 dies, no? No hi ha ni més hores ni més dies. No hi ha més dies. No, això sí que... Els anys de la meva carrera m'he dedicat de pla. Miquel, com és ser fill d'en Joan Pons, ser fill d'un dels grans de l'òpera? Té molt d'orgull, perquè ser el duques, ser la força de voluntat que es necessita, i sobretot ser l'esforç que he hagut de fer per arribar on t'ha arribat. Des de fa uns anys ets mànager d'en Joan Pons. Això t'ha fet descobrir... un pare distint? No, no, en cap cas. Jo, fer feina amb ell, m'ha donat l'oportunitat d'estar més junts. Qui és més exigent o per qui és més dur fer feina? Per Joan Pons o per Xavier Cerdà, que també has fet feina per ell? Per Xavier Cerdà. Sí? Molt més. Molt més, sí. Perquè tu també has format part del que ha suposat en la història de televisió un programa com Cròniques Marcianes. Sí, sí, sí. Durant sis anys. Com ho recordes? Amb molta tensió, a vegades divertit, per la tensió mai s'anava. Era xulo, però era molt, molt difícil. Ton pare, per la feina, també va ser absent moltes vegades. Això com ho... com ho dueu vosaltres com a fills i com creus que ho duia ell com a pare? Ell ho duia molt malament. Nosaltres també. Nosaltres també, perquè vulguis o no. El que passa és que no hem trobat a faltar mai que estigués pendent de nosaltres. Estigués allà on estigués. Una època que no hi havia mòbils, que no hi havia Skype, no hi havia res. Sempre hi havia la telefonada cada dia. Estigués als Estats Units, estigués al Japó, estigués allà on sigui. I després, el que eren vacances, tant de Nadal com d'estiu, si no venia cap aquí, nosaltres anàvem amb ell. Jo ara li agraeixo un munt, perquè en aquella època em feia molta vessa. Per partir i tal, deixes els amics, justament de vacances, deixes els amics. És una disgregació, però que prenia més amb els viatges aquests
que amb tots any d'escola, no? Tu també cantes? Cantava. I de forma amateur. Però cantes bé, en tot cas, no? Diu, professionalment no, però... Mon pare diu que sí, però jo no, ja no. Diu, creu més ton pare que tu. I ta mare què diu? També que canta. També, d'aleshores jo ja me crec que cantes bé. Si ho diuen tots dos, m'ho crec. Serà. La teva germana és pianista, però és pianista professional. Sí, ella sí. I els altres dos? Els altres dos no tenen res a veure. No? I tenen sentit, com a mínim, perquè és un pont moll. Ah, sí, sí, sí. Això sí. Sí, sí, ja el meu germà petit té un... toca la guitarra, toca la bateria, guitarra, baix, toca tot. Toca amb un grup que ha acabat de gravar un disco. Tots som uns amants de la música. Jo abans li demanava a ton pare, li recordava que Montserrat Caballé se posava aquell capell i les ueres i aquell mocador, i això volia dir que no t'hi acostis. Ton pare m'ha dit que ell, així d'entrada, no sap si té qualque senyal, i ara t'ho demana tu. Hi ha alguna senyal que digui avui no t'hi acostis? Sí. Sí? Quan t'eixample el nas, corre. Pots començar a córrer, sí. I he tingut que córrer un parell de vegades. Sí, sí, el nas. És que... Jo dic que igual només m'hi he fixat jo, però és que no falla, o sigui, no falla. Que passa el nas així i dius, oh, adiós. Cor. Sí. I mentre parlava amb el seu fill, Joan Pons preparava el berenar a la cuina i, evidentment, no podia faltar-hi una mica de formatge mones. En Joan va convidar-me a visitar Espinar, la seva casa d'esbarjo als afores de Ciutadella. Una casa on allò que primer destaca és la piscina en forma de clau de sol. I és que en el cas de Joan Pons, passió i lleure són una mateixa cosa. Som Espinar. Espinar, no? Ho dic bé. Sí, quan decidim, ens trobem a Espinar. És un lloc també especial, no?, per la família, aquest. Per la família i pels amics. Sí, perquè fem moltes festes i moltes quergues que tenim aquí. I és un lloc que hi ha molta gent i al mateix temps cada un fa la seva, un qui cuina, l'altre qui juga, l'altre que neda, els qui corren i fan de tot. Se passa bé, l'estiu és agradable. Aquí, ara que parles de nets, com sou com a padrins? Sou dels padrins que vacien? Sí. Sí, diu, i en Miguel ha estat el primer que ha fet... Sí, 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 i tant, sí. I tant. A vegades els pares m'ho renyen. Els pares, els nets, és una passada, que dic ja. I més, per un net, tenir un padrí que li pugui cantar cançons i que aquest padrí sigui... Tots els padrins canten. Canten. Però no hi ha padrins com en Joan Pons. Els hi cantes? No, ell mateix, perquè m'havia ratllat d'en Toni Parera i vaig agafar el disco darrere, insultant dins el mòbil, i el posava, i vaig veure tot d'una d'aquestes antenes del segon. Dic, qui és qui canta? Diu, savi. I me va conèixer, que cantava. I està, o sigui... Està atent. Està molt atent, les renaus afinen molt, perquè sembla mentida, la tia que té de 9 mesos ara, canta cançons, però afina, i afina boníssim, i ells no se'n donen compte, i estan tot el dia... Sí, sí, i canten, ballada de la mola, i cantava, el sentia des de baix, que cantava, i li vaig cridar a ella, mira, escolta, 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 mira, afina perfectament. És a dir, que ja n'hi ha que apunten maneres. El major canta més quis. Sí, el major és enamorat dels quissos i d'en Freddie Mercury. Ho sap tot, que canta en anglès, i hasta en els cants li va posar els noms de Paul Stanley. Ah, sí? Va posar ell. Sí, sí. Una família de malhòmens com sou vosaltres, ara que parlàveu d'alguns noms, però a un karaoke a cantar a Shakira, per exemple, hi heu anat alguna vegada? No. Mai. No, ni a Shakira ni a ningú. No he estat mai a un karaoke. Jo sí. I parlant a Shakira, no. I qui has cantat, tu? Ara no ho dirà.
el segon... Guns N' Roses cantava. Guns N' Roses. El segon fill és dona, que és catalana. Es van conèixer justament en... El meu fill és un fan, però seguidor d'en Bruce Springsteen, però que ho sap tot. Diu, i jo m'he quedat, he trobat un disco de tal vegada de Star Wars Records a Nova York. I vaig dir, però aquest serà el darrer, deien que era la novetat, el duo ja el havia encarregat, ja el tenia. Ja el tenia. I es van conèixer en concerts d'aquesta per Barcelona, quan venia en Bruce de Barcelona, i d'allà va néixer. O sigui que la música també els va unir. Els va unir, exacte. També, també. Des d'on ha arribat a venir Joan Pons, un Sant Joan, per veure les festes de Sant Joan? Jo he fet... Locures. He fet locures, sí. He vingut per fer dos dies i perquè havia de venir, però cuidado. Me recordo una vegada que havíem fet un assaig general quan el Liceu es havia cremat. I havíem fet un assaig general de Lucia amb versió de concert en el Palau Sant Jordi. I amb en Kraus, també. I aquí, la Núria Feliu té molta amistat aquí, té una família que són com a família amb ella, també. I la vaig trobar al carrer per Sant Joan, i ja me va renyar perquè al cap de dos dies tenia la funció. I efectivament vam haver de cridar els doctors d'alta veus, el meu, que vingués al camerino, perquè me veies, perquè vaig quedar a la pols de Serena, que dèiem a Serena de Sant Joan, i vaig quedar calm, però total, vam haver de denunciar que no estava bé, però que cantaria igualment, i veia a Núria Feliu a la primera o segona fila, i no feia capat, així, vaig dir... Com dir, jo ho sé. Ja t'ho vaig dir, ja t'ho vaig dir. Sí, però tot d'una estaves una mica, però després te vas refer. Però vull dir, per hores, he vingut per hores, només. Però bueno, ja valia la pena. Que l'esperit Sant Joaner també el compartiu tots, no? Sí, sí, tots, tots. Sí, em vas viure fora del poble, de petits van agafar una casa, perquè jo, clar, havia viscut de petit, a veure com vestien els cavalls. És molt polit Sant Joan, no Sant Joan, els dos dies de Sant Joan, sinó tot l'ambient preparatiu dels pagesos mateixos, com duen els cavalls, i volia que ells ho visquessin, això, perquè a Sant Oleu, aquí on vivim, no te'n dones compte, no? O sigui, estàs a fora. I sempre de petits fèiem, anàvem a fer una setmana a aquesta casa dins el poble, una casa vella, això, que, bueno... Fer pàtria de madridista, també? També, sí, sí. Madridista des de petit? Sí, des de petit, de sempre. Ni el Liceu ha aconseguit fer canviar de colors? No, no, ja som molt caparrut. I crec que me'n vaig anar que era del Madrid, i seguint el Madrid, però un madrileño convençut. I els fills, també madridistes? Jo sí, jo sí, jo és l'únic. Perquè has volgut o perquè no hi havia? Perquè m'hi van fer a Barcelona. Ah, a Barcelona te van fer madridista. Van fer madridista, sí. Era del Bilbao, Sant Joan sempre sortia... Sí, ja era del Bilbao. Però tenia més afinitat pel Barça que pel Madrid. Sempre, de tota la vida. I a Barcelona era tothom, ah, però no és del Barça, no és del Barça, no és del Barça. I dic no, dic del Madrid. Ara m'agradaria acabar amb un consell d'en Joan Pons. Si algun infant, o no tan infant, o més gran, es està mirant i li agradaria dedicar-se a la lírica, quin consell li donaria? Demanar, demanar i demanar. O sigui, que no te faci vergonya, quan tinguis un dubte que l'has d'aclarir, i si trobes un perquè canta d'aquesta manera i l'altre perquè ho fa de l'altre i agafar informació, i que no t'agradis mai prou. O sigui, que casquis, oh, som els millors, malament, dures dos anys, màxim. I si algun net s'hi vol dedicar, l'animaràs o l'aturaràs? I tant, també. Home, si s'hi vol dedicar, seria feliç. Però bueno, seria escolta d'ells i falta molt d'anys, però bueno, seria polit, seria... per què no? Me'n vaig amb molt de records, amb una estona passada molt agradable i amb un record que el tindré per sempre d'aquestes mans d'Anna Catalina. L'hem vist fer tot el que fa i aquí m'enduc un bocinet d'aquesta casa. Moltíssimes gràcies a tots i molta sort. Gràcies a vosaltres. I berenant acaba la meva visita a en Joan Pons i la seva família, uns ciutadellencs hospitalaris que tot i haver fet del món sense que seva, a mi em varen fer sentir com a que nostre.
hecho por mi corazón. Com a la majoria de programes, els grans descobriments no són els protagonistes, sinó els secundaris. En aquest cas, na Catalina Moll, dona de Rialla Franca, m'ha encantat poder descobrir a través de la seva mirada la cara B del millor baríton del món. A Miquel li agraeix que m'hagi contat el gran secret de son pare. A partir d'ara, sempre que entrevistin Joan Pons, em fixaré com té el nas per saber si les meves preguntes li agraden o no. I ja que parlam del millor dels baritons, sempre li agrairé la confiança i la complicitat. I sobretot, haver pogut aprendre que en la vida, com en l'òpera, no has de tenir mai por de canviar d'escenari si estàs completament segur del teu talent. I sobretot, si tens una família que et sap acompanyar a cada estació d'aquest gran viatge.